Tic, nom masculí. Un tic és un moviment ràpid, intens i repetitiu d'algun múscul, especialment del cap, dels ulls o de la boca, que una persona fa involuntàriament i sense poder controlar. Tos, nom masculí. La tos és el soroll que fas quan treus aire dels pulmons per la boca. Si tens tos, pots tenir mal a la gola i moltes vegades tens mocs. Amb la tos pots encomanar una malaltia a una altra persona i, per evitar-ho, quan tosses cal que et tapis la boca amb la mà i millor amb el braç per no tenir tos. De vegades has de prendre xarop o pastilles. Es pot tenir tos perquè estàs refredat, tens la grip, perquè tens al·lèrgia o perquè tens alguna cosa rara a la gola. Tractament. Nom masculí. Un tractament és el conjunt de coses que s'han de fer i les medicines que s'han de prendre per curar una malaltia o un mal d'alguna part del cos. També es pot fer servir teràpia o terapèutica. Trastorn. Nom masculí. És una altra manera de dir malaltia. Trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Nom masculí. El trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat és una malaltia que fa que et costi més concentrar-te que la resta. Per això et costa més estudiar i fer exàmens. I també estar-te quiet. Contínuament fas moltes activitats com córrer i jugar. Com que és un nom molt llarg, podem fer servir una sigla que es construeix amb la primera lletra de cada una de les paraules. TDAH. Trastorn per dèficit d'atenció i hiperactivitat. Trau, nom masculí. Un trau és un tall profund a qualsevol part del cos. Quan et fas un trau, se t'obre la pell i et pot sortir molta sang. Per això has d'anar al metge i pot ser que et posin punts. Quan se't cura, et pot quedar una cicatriu. Traumatisme. Nom masculí. Un traumatisme és un mal en una part del cos provocat per un cop dur. Per exemple, quan et fas un trau al cap o et trenques un os per un cop amb alguna cosa o amb algú, et fas un traumatisme. Traumatòleg, traumatòloga, nom masculí i femení. Un traumatòleg és un metge especialitzat a tractar i curar traumatismes, per exemple, si et trenques un os o et fas un cop fort al cap. Has de visitar un traumatòleg. Aquesta paraula ve del grec antic traumato, que vol dir ferida, i lag, que vol dir especialista en uròleg, uròloga. Nom masculí i femení. Un uròleg és un metge especialitzat en l'aparell urinari i en l'aparell reproductor o genital de l'home. Aquesta paraula ve del grec antic uro, que vol dir orina, i lag, que vol dir especialista en Urticària. Nom femení. La urticària és una malaltia de la pell que et fa sortir granets o una taca vermella que pica moltíssim. Es produeix per una reacció a alguna cosa que menges o que toques, o que et fa al·lèrgia. Per exemple, tocar una ortiga produeix urticària. Vacuna. Nom femení. Una vacuna és una substància, quasi sempre líquida, que et posa el metge o l'infermer normalment amb una injecció per evitar que et posis malalt i prevenir malalties com ara la varicel·la o la grip. Les vacunes fan que tinguis anticossos, popularment anomenats defenses, d'una malaltia i que sigui més difícil agafar-la. Ens la solen posar en el braç o a les natges. Varicel·la. Nom femení. La varicel·la és una malaltia contagiosa que fa que et surtin granets vermells i butllofetes per tot el cos, que et piquen molt i que fa que tinguis febre. La varicel·la s'encomana molt ràpidament, per això, si la tens no pots anar a l'escola. Per curar-la és millor no gratar-se i prendre el medicament adequat. Normalment només es passa un cop a la vida i si t'han posat una vacuna pot ser que no la passis mai o que si la passes ni tan sols ho notis. No es pot confondre amb el xarampió, en què et surten granets vermells però no butllofes. Vena. Nom femení. Una vena és un tub prim i allargat per on passa la sang. Les venes les tens a dins del cos i les pots veure molt fàcilment a les mans i als peus. Vertigen. Nom masculí. El vertigen és la sensació de perdre l'equilibri, que et sembla que caiguis, que et rodi el cap i que tinguis un formigueig a la panxa. Normalment sents vertigen quan puges a dalt dels llocs alts,
com ara el terrat d'un gratacel, un telefèric, un pont elevat o una atracció de fira, i mires cap a baix. A vegades també pots tenir vertigen perquè et fan mal els ossos de les cervicals, que són les vèrtebres del coll, o perquè tens un problema d'oïda. Vida. Nom femení. La vida és el que ens fa viure. Per viure necessitem que el cor funcioni i també respirar, menjar, beure i dormir, entre altres coses. Si no tinguessis vida, estaries mort. La vida també és el recorregut que comença al ventre de la mare, perquè la mare ens fa viure i s'acaba quan ens morim. Virus. Nom masculí. Un virus és una bestiola que fa que et posis malalt. Vòmit. Nom masculí. El vòmit és el menjar de l'estómac que treus per la boca, juntament amb suc gàstric, que és un líquid àcid que fabrica l'estómac per desfer els aliments, perquè et trobes malament, has menjat massa i molt ràpid o estàs marejat. Quan vomites et pot venir mal de panxa i mal de cap. El vòmit té mal gust. Xarrampió. Nom masculí. El xarrampió és una malaltia contagiosa que fa que tinguis febre i que et surtin taques i granets vermells a la pell. Cal que estiguis a casa durant una setmana. No es pot confondre amb la varicel·la, en què et surten granets vermells, però també butllofes. Xarop. Nom masculí. Un xarop és un medicament líquid força espès que es pren quan no et trobes bé, per a fer baixar la febre o per a curar, per exemple, la tos, el refredat o la grip. Molts xarops tenen un gust dolç de maduixa o de taronja. Òrgans i aparells. Els ossos de l'esquelet humà. Els músculs. Les parts del cos humà femení. Les parts del cos humà masculí. La farmaciola. L'aparell digestiu. Sentit de l'oïda.